I tu, jugues en català? De l'1 al 15 de novembre participa el segon concurs fotogràfic a Instagram. Fes una fotografia que relacioni el joc i el català i publica-la a Instagram amb l'etiqueta JugaCPNL. Hi ha grans premis en joc i Tu jugues en català és una campanya del Consorci per a la Normalització Lingüística per promocionar el joc i la joguina en català.